T'aixeques del llit, poses els peus a terra, notes el contrast de temperatura, un calfred et recorre tot el cos. T'apropes a la finestra i és allà, novament, blanca, tacada, màgica. La sents. Tot i els núvols, uns raigs il·luminen amb llum freda el teu cos nu i projecten la teva ombra sobre el llit on ella alça el cap. I amb aquella veu tan dolça que tant t'agrada, et diu: vine que tinc fred. La mires novament abans de tornar al llit i et ve al cap aquell conte. No pots evitar somriure. Et fiques al llit i t'acostes a ella. T'encanta el contacte amb el seu cos. De què té gust la lluna? Et mira sorpresa i somriu també, però no et contesta. Acosta els seus llavis als teus fins a tocar-los i fer-se els seus amb una delicadesa suprema. T'abraça. Les mans et ressegueixen lentament l'esquena com si estiguessin estudiant cada detall del teu cos. Tanques els ulls i et deixes endur pel moment. Gaudeixes. Les teves mans imiten les seves i comencen a viatjar per la seva pell. No sé quin gust té, però m'agradaria que fes la teva olor, diu, i et torna a abraçar. I espai. Fins quan? Volies temps i espai. Te'l dono tot. Massa silenci, massa temps. Tindràs els teus motius, però jo ja no t'espero més. Ho sento. Miro enrere i veig projectes que s'han esfumat d'una bufada. Plans de futur trencats. Quantes converses que ara ressonen buides. Quants moments màgics que ara perden sentit. Però com diu la cançó, pero no tengo el cuerpo para mendigar amores, pero no tengo el cuerpo. no tengo el cuerpo para mendigar amores. Què hi farem? Que t'ha mancat en mi. Sí, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mangat amb mi, com diu una altra cançó. I jo ja m'espavilaré. Gràcies.